Benvinguts a la presentació oficial del Barcelona Open Bank Sabadell 2015, que, com bé saben, se celebrarà entre els dies 18 i 26 d'abril a les instal·lacions del Reial Club de Tenis Barcelona. La veritat és que és un esdeveniment que, a més de ser un esdeveniment esportiu de primer ordre, s'ha convertit també en un esdeveniment social de primer ordre, gràcies a la participació de tota la ciutat i l'entusiasme de la ciutat amb el Club de Tenis Barcelona i amb aquest trofeig Godó, que fa tantíssims anys que funciona. Recolzarem aquest torneig fins a l'any 2020, d'aquí al 2020 falta encara bastant temps, per tant seguirem estant allà i amb molta d'honor i amb molta satisfacció. Estem parlant d'un pressupost d'uns 10 milions d'euros, estem parlant de més quasi 200 països que tindran cobertura televisiva, estem parlant de que més de 100.000 persones passaran pel club durant aquests dies. Tornarem a comptar amb la presència del Rafa Nadal. Tindrem el Nishikori, que serà el cap de sèrie número 2. Després tindrem el Milos Raonic, un dels millors secadors del món. Després tindrem el gran David Ferrer, un altre que és un clàssic del torneig. Per últim, el cinquè top 10 és el Marin Cilic, que és el vigent campió del US Open.